Cada dia visc el que vull ser, podria oferir el millor de mi. No em rendiré, ja sé qui sóc, no hem res que fer. Ara viu tot, deixa'l al cor, en cada guant, per gust, per tron, creixi quan cai contra el dolor, seguir lluitant per ser millor. Un instant puls en el temps, on sóc més de que mai vaig saber. Els somnis tan sols un batec del meu cor, les respostes depenen de mi. Un instant puls en el temps, on el cursa és amb el destí. I en un instant dins del temps sentiré la eternitat. Vivim per ser un dels millors, no em queda més, ara vull tot. Jo he fet els plans, els reptes teu, dona'm els mans. Un instant puls en el temps, on sóc més de que mai vaig saber. Els somnis tan sols un batec del meu cor, les respostes depenen de mi. Un instant sols en el temps, on el cursa és amb el destí. I en un instant dins del temps sentiré la eternitat. Lluita amb força, ara sempre. Si te veres ben fort a un instant, brillarà. Un instant puls en el temps, on sóc més de que mai vaig saber. Els somnis tan sols un batec del meu cor, les respostes depenen de mi. Un instant sols en el temps, on la cursa és amb el destí. I en un instant dins el temps sentiré la llibertat. La llibertat. Mercè. Amb tots vosaltres, en Xavier Valls i Clara Armengol. Bona tarda, benvingudes i benvinguts a la tercera edició dels Premis Inclusius de l'Esport Català. Quin goig que fa aquesta platea, Déu-n'hi-do, eh?
Em sembla que ens ho passarem bé i em sembla que ens emocionarem una miqueta. Gràcies, Mònica Green, per haver obert l'acte amb aquesta peça tan maca, un instant en el temps, que és el que volem compartir aquesta nit amb tots vosaltres. Com deia la Mònica, oferir el millor de mi, hi ha molta feina per fer, però no estem sols, tenim un repte que és nostre. Són coses que podríem aplicar també al nostre dia a dia, no? Perquè aquesta és la voluntat i l'esperit d'aquests premis que volen reconèixer tota la vostra feina, tota la vostra tasca i el vostre treball diari. L'esport com a eina d'inclusió social i, sobretot, de superació personal i col·lectiva. Aquesta és la tercera edició dels Premis Inclusius de l'Esport, uns guardons que ens omplen d'orgull. Seguim compartint i volem compartir aquesta nit amb tots vosaltres els reptes, il·lusions i fent dels nostres somnis una realitat cada vegada més tangible. Avui, però, malauradament, ho sabem tots, no podem celebrar aquesta tercera edició dels Premis Inclusius tal com ens agradaria, perquè, malauradament, una de les persones que més ha contribuït a que ONAT fos l'entitat que és avui en dia no ens pot acompanyar. Com tots i totes sabeu, en Sergi Mingote, un dels principals impulsors d'aquesta entitat d'ONAT, i una persona de la que hem après moltíssim a nivell personal i a nivell esportiu a superar-nos, a donar el màxim de nosaltres mateixos. En Sergi ens va deixar el passat mes de gener mentre practicava l'esport que amb ell més li apassionava. La seva pèrdua va ser un cop molt fort per totes les persones que l'estimaven, però el seu llegat i el seu esperit són i seran sempre entre nosaltres i ens donen la força i el coratge per seguir endavant. I tant, Clara. Per aquest motiu volem dedicar el lliurament dels guardons d'enguany a la seva memòria i, juntament amb la seva família, retre un sentit homenatge a la seva persona i a la seva trajectòria. És que darrerament hem viscut temps molt convulsos, no ha sigut fàcil i com a societat hem travessat un període molt dur. Per tant, hi ha una paraula que aquesta nit volem destacar, que és la resiliència, que ha estat imprescindible. Sabem que pel nostre sector, que pel vostre sector, que totes les persones que esteu avui aquí, tampoc ha estat fàcil, ni molt menys, no ha estat gens fàcil. Per això, aquesta nit també volem dir moltes gràcies a tots i a totes per seguir al peu del canó, per lluitar diàriament pels vostres somnis i per defensar les vostres il·lusions. Bé, encetem un acte ple de novetats i, en primer lloc, per tal de donar-nos la benvinguda, volem rebre a l'escenari el president d'ONAT Foundation. Senyor Francesc Colomer, sisplau. Pot parlar. Benvinguts, benvingudes, secretària general de l'Esport i de l'Activitat Física, Anna Caula, director de l'INEF, Eduard Inglés, gràcies per fer possible que aquests premis es celebrin a casa vostra. Quin millor lloc, no? Jo crec que les parets respiren esport, a l'INEF. Benvinguts també patrons, benvinguts partners, empreses que col·laboren amb ONAT, perquè sense la vostra col·laboració avui no podríem estar aquí. I benvinguts i benvingudes la gent de les associacions, la gent de les federacions que treballeu l'inclusió mitjançant l'esport. I agrair també a Evans i agrair també a TV3 i a la xarxa de televisions locals, la nostra, les nostres televisions quilòmetre zero, de la terra al plat, i un bon plat. Què és ONAT Foundation? ONAT és una fundació privada que té com a objectiu fomentar i promoure la pràctica de l'esport, generant hàbits que afavoreixin la inclusió social i el foment de la solidaritat. Això és el que posen els nostres estatuts fundacionals, però per ser més simples, esport, inclusió, solidaritat. Quedeu-vos amb aquestes tres paraules. I té al darrere de la seva creació una història, si més no, curiosa. A finals de 2017, molt poc després de l'1 d'octubre de 2017, dos alcaldes del Vallès Oriental, amics de feia temps, en municipis amb poblacions semblants, 19.001, 20.000
habitants l'altre, i de dos colors polítics absolutament diferents, i més després de l'1 d'octubre, decideixen, a petició d'un d'ells, sentar-se en una taula i parlar. Que poc fem a vegades, sentar-nos en una taula i parlar. Es solucionarien moltes més coses. I van parlar dels seus municipis, van parlar de política en general, van parlar de les seves inquietuds, de les seves passions, i van trobar dos nexes d'unió, entre d'altres. Un, l'esport. Un era ja un reconegut alpinista d'èlit. L'altre, un exfutbolista que ja li hagués agradat estar a l'èlit. I el segon punt de retrobament és l'ajuda que feien els dos a dues associacions que treballen per la inclusió social. Un dels alcaldes va dir: ja ho tenim, remenat, això ja ho tenim, esport i inclusió. I d'aquí va sorgir la idea de la creació d'ONAT, i que ja té més de 3 anys de vida. L'alcalde que ho va provocar tot va ser en Sergi Mingote, el que serà sempre el nostre president. Malauradament, en Sergi ens ha deixat a principis d'any a punt de ser el primer alpinista del món a pujar al K2, la segona muntanya més alta del món, a l'hivern i sense oxigen. Abans, però, va aconseguir un rècord del món estratosfèric. Pujar 8 mils en un any i 2 dies, també sense oxigen. L'anterior rècord, perquè us hi fixeu, el tenia l'italià Mondinelli en 3 anys i 64 dies. 3 anys i 64 dies en contra d'un any i 2 dies. Espectacular. Si hagués sigut futbolista seria el Messi. Si hi ha algú del Madrid seria el Cristiano. Però jo crec que seria el Messi. I abans, però, va donar força a la Fundació en diferents projectes inclusius, com el trekking de l'Everest, o el Camí de Santiago, o la travessa de l'Estret de Gibraltar, i d'altres projectes inclusius que hem anat realitzant al llarg d'aquests anys. Però potser un dels que ens sentim més orgullosos és la creació, juntament amb la Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física, d'aquests premis inclusius de l'esport català, que aquest any arriben ja a la 3a edició i que premiaran a 10 propostes inclusives relacionades amb l'esport. L'esport ens fa iguals, deia en Sergi, i jo afegeixo, l'esport i la inclusió no té color, i menys color polític. Bé, potser sí que té un color, jo diria que té el color verd de la O, Donat, que és el color verd de l'esperança. Sergi, ens has deixat orfes, però continuarem i sabeu què? Entre tots ens en sortirem, segur. #seguim. Moltes gràcies. Francesc Colomer, quedis aquí amb nosaltres perquè aquesta nit tenim sorpreses, aquesta nit anunciarem una cosa que ens fa moltíssima il·lusió i demanem que es quedi amb nosaltres per acompanyar-nos ara que donarem a conèixer que aquesta nit presentem un nou guardó. Sí, i hem de demanar també a l'escenari, després del Francesc Colomer, aquest nou guardó, en homenatge a qui fou el president i el patró de la Fundador, qui va crear aquests premis, com ha dit el Francesc, l'home que ens va contagiar de tota la seva energia positiva, del seu esperit incansable i de les seves ganes d'ajudar els altres. Per això, a ONAT, com deia el president, volem continuar amb el llegat del Sergi, volem seguir endavant amb els projectes que tenia a les seves mans. I per aquest motiu i en reconeixement a la seva memòria, aquest any, per primera vegada, i que quedi aquí, es donarà el Premi Inclusiu de l'Esport Sergi Mingote, que serà atorgat a un projecte relacionat amb esport de muntanya, alpinisme o esquí inclusiu. Es
podran presentar diferents projectes i a través d'una elecció s'escollirà un dels projectes per ser premiat amb el Premi Sergi Mingote, que avui aquesta nit estrenem i donarem per primera vegada. Però per fer-ho demanem que pugi dalt de l'escenari qui millor coneixia en Sergi, la seva companya, la Míriam Rosset. Míriam, sisplau. Benvinguda i gràcies, Míriam, Gràcies a per vosaltres. ser amb nosaltres en un dia tan especial per tu i pel Sergi. Doncs sí, Un molt dia molt especial, serà una nit molt especial. I jo volia preguntar, vosaltres dos el coneixíeu molt bé. Abans parlàvem de la resiliència, no? En Sergi tenia aquesta i moltes altres qualitats, perquè el seu entusiasme en tot el que feia, en tot, des d'estar amb nens petits fent esport fins a pujar la muntanya més alta del món, era absolutament contagiós, no? Com creieu, què creieu que sentiria sabent que s'ha creat un premi amb el seu nom per seguir amb el seu llegat? Jo crec que ell amb això no en tindria prou. Jo crec que aquest premi, com que anava 2 passes sempre per davant nostre, hagués tret 2 activitats, aquestes 2 activitats, 2 més, i al final haguéssim anat amb 5 bidons de roba al Nepal a donar roba a la gent que ho necessita. Aquest era el Sergi, tot ho feia 2 passos endavant nostre. Sempre reptes i sempre ajudant els altres, sempre pensant en els altres, sempre empatitzant amb els altres, no? Sí. Fes el que fes. Sí, era un cul inquiet i un apassionat d'això, d'ajudar la gent, de poder tirar endavant projectes que l'engresquessin cada dia més. Mira que s'emocionava i s'apassionava quan parlava de les seves aventures a les muntanyes, Sí. a l'Everest, al K2, però quan més li brillaven els ulls era quan parlava d'això. Sí, sempre. Era el cim del que estava més orgullós. Exacte, sí. Jo avui havia de dir unes paraules i com que l'emoció no em deixa parlar, doncs me les he escrit i us demano que em disculpeu. Les porto escrites per dir que avui el Sergi vestiria el seu millor somriure. No necessitaria massa paraules per encomanar-nos la seva felicitat que sentiria. I ens diria que aquest és el premi a l'esforç i a la constància, el premi a la força de voluntat, el premi a fer front a la vida tal com ve i gaudir-la al màxim. Ens diria que les limitacions estan a la nostra ment i que si ens ho proposem, tot és possible i que mai deixem de somiar. Per tant, aquest premi és ell. Gràcies, Míriam. Doncs vinga, anem amb el projecte guanyador del primer Premi Inclusiu de l'Esport Sergi Mingote. El projecte Encamina't pretén fer del treball en equip i de la inclusió una eina bàsica per aconseguir el repte de descobrir entorns diversos amb la finalitat d'acabar fent un cim incloent un infant amb discapacitat visual. Veiem unes imatges. Jo ja vaig preparat per escalar! El meu fill Sergi va néixer fa 7 anys i va néixer amb ceguesa total, però que això no li ha suposat cap límit a la vida i per nosaltres tampoc. És un nen molt vital, amb moltes ganes de fer coses. El projecte Encamina't té per objectiu que l'escola estigui dotada d'una barra direccional per poder fer sortides per l'entorn amb un infant amb discapacitat visual. Aquest projecte va molt més enllà del Sergi. El que pretén és donar valors d'inclusió, d'esport i d'igualtat per tots els infants. Hem rebut aquesta proposta de l'escola amb molta il·lusió perquè nosaltres som aficionats al muntanyisme i ens agradaria molt que ell ens pogués acompanyar en aquest camí per transmetre-li els valors que té aquesta afició.
Doncs la guardonada amb el primer Premi Inclusiu de l'Esport Sergi Mingote amb el projecte Encamina't és l'Escola Camins. I demanem que pugi la Núria Marín, que és la directora de l'escola, la Marta Lloret i en Sergi, que avui ens acompanya aquí. Sergi, benvingut. Quina passada això que fas, no? No tens por de pujar al rocòdrom? No. T'agrada? Sí. Ets molt valent, Ha dit que no té por i que li agrada. Ets molt valent. Bueno, enhorabona. Què significa... Primer això, sí, perdoneu. Ja m'he emocionat al veure el Sergi. I la foto? La foto. Té carinyo per tu. Poseu-vos una mica cap aquí. Poseu-vos junts. Clar, és que veus en Sergi pujant al rocòdrom i el que tens és unes ganes de xerrar amb ell i que t'expliqui la seva experiència, que jo ja m'he embalat. Què significa per vosaltres, per la mare, per la família, per l'escola, que us donin el primer premi Sergi Mingote? Doncs per nosaltres és una il·lusió molt gran i és un orgull. És un orgull rebre el premi que porta el nom del Sergi Mingote, per tots els valors que aquest nom té implícits, pel valor de l'esport, de la inclusió, de la tenacitat, de la solidaritat, de l'amistat. Tot això era el Sergi. Permeteu-me que em faci seves unes paraules per dir el que pretén aquest projecte. Aquest projecte pretén somiar gran. El que sempre deia el Sergi, somieu gran. I el petit Sergi somiarà gran. Perquè sí, això és el que fem a les escoles i instituts de Catalunya. Somiem gran pels nostres alumnes i perquè així el món sigui millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, Marta, Núria, Sergi. Podeu tornar gràcies també a la Míriam i al Francesc. Doncs enhorabona, ja tenim el primer premi de la nit. I tot seguit volem seguir amb moments especials, amb persones especials, perquè una de les millors formes d'expressar-nos de vegades és l'art. Hi ha una persona que s'expressa amb el seu art d'una manera preciosa. Ella és la Júlia Mingote, és la filla del Sergi i avui també ens acompanya en aquesta tercera edició dels Premis Inclusius i ens acompanya i ens oferirà una peça de dansa. Ens regalaran una peça de dansa amb l'Escola Prodansa i amb les seves companyes la Mar Rodríguez i l'Alicia Boaló amb una coreografia que ha fet la mateixa Júlia i que ha estat creada especialment per retre avui homenatge al seu pare. O sigui que, noies, quan vulgueu... Endavant!
Tenim el cim del K2 i l'àguila, l'àliga, vola de nou. Vola de nou. Moltes gràcies, Júlia, Alicia, Marc, pel vostre art que heu compartit amb tots nosaltres, amb aquestes imatges del Sergi. Ha estat molt maco, de veritat. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Recordem un dels projectes premiats en la segona edició dels Premis Inclusius, l'edició de l'any passat. Es tracta del projecte de l'associació Sincrogestió, un projecte que és pioner a Europa en la inclusió de persones amb diferents capacitats dins el món de la natació sincronitzada. Des d'aquí volem fer visible la seva tasca, per tal que puguin assolir tots els projectes i tots els nous reptes de futur que tenen entre mans. Per parlar-ne millor d'aquest projecte de sincrogestió, ens acompanyaran aquí dalt de l'escenari, sisplau, si volen pujar, el senyor David Boleda i la Maria Paz Valero i la Raquel Méndez, que són components d'aquest equip. Per aquí. Enhorabona. Enhorabona per aquest guardó que veu rebre l'any passat. David Boleda, en quina fase es troba ara mateix aquest projecte de natació artística sincronitzada? Doncs, com diríem tots quan estem amb l'equip, estem on fire, no, noies? Sí. Estem a tope, treballant endavant i no defallint mai. Bueno, i vosaltres? Us agrada treballar amb equip? I tant que sí. Us agrada molt. Hi ha algun moment especial que recordeu amb una emoció especial? Nosaltres, quan vam fer un ball, que era l'últim ball de curs, ens vam fer una a Capicornell i hi havia molta gent, ens va posar de peu i després a l'últim vam pujar amb una... Com una tarima? Amb una tarima, una colxoneta amb globus i tota la gent posant de peu, sí. Quina emoció. Escolteu, i com va això dels números? Per exemple, què vol dir qua? Ai! Jo vull dir que el qua és el més curt. Saps què vol dir? Per exemple, un 4 és més llarg. I entre ell i jo fem... Sí. Un moment. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve a ser com el 4. És el 4, però més... Per fer-lo més curt. Val. I també... Però això és molt difícil. Hem de coordinar tot això amb la música. El com? Amb els números també hem de coordinar que vagi bé amb la música que podem ballar. Costa molt aprendre a fer això? Sembla molt difícil, És molt difícil perquè sempre han de continuar endavant. És que et diré una cosa, això de la natació sincronitzada, que es veu molt bonic, però hi ha una hores darrere d'entrenament, molt més que els futbolistes d'èlit, les hores que entrenen. Segur que sí. Nosaltres entrenem 2 hores i mitja. Quan? 2 hores i mitja un divendres a la tarda, o sigui, entrem a les 6:30 i acabem a les 8:30. Déu-n'hi-do. Noies, moltíssimes felicitats per això que feu i per aquest premi que us van donar l'any passat. Gràcies. I molta força per seguir endavant, Enhorabona. Per aquí mateix. Moltes gràcies. Gràcies, enhorabona. Bé, ara sí, ha arribat el moment de començar a parlar dels guardons d'aquest any, ha arribat el moment de passar a aquesta tercera edició dels Premis Inclusius i conèixer quins són els projectes que es premiaran. Però abans de donar a conèixer quins seran aquests projectes que resultaran premiats aquesta nit, volem fer una menció especial al jurat per la seva dedicació i pel seu compromís. Un jurat que està format per 5 persones, que són la Sara Gutiérrez, coordinadora tècnica de la Federació Catalana d'Esport Adaptat, el Xavier Andreu, director de comunicació del CAR de Sant Cugat, el Santiago Siquer, coordinador d'acció territorial de l'esport, la Carolina Garzo, responsable de l'àrea d'esport escolar, i la Sarai Gascón, la nedadora paralímpica. Doncs vinga, Xavi, som-hi? Vinga.
Comencem amb el primer guardó. Per tal de lliurar el primer guardó que es donarà aquesta nit, demanem que pugi a l'escenari el senyor Juan Burgos, administrador de Anada Ambur S.A. Sisplau, si vol pujar. La promoció de l'esport i el foment de l'esport inclusiu formen part dels seus objectius fundacionals de l'Institut de Goodman. El primer guardó de la nit és pel projecte que té com a objectiu promocionar la pràctica de l'activitat física i l'esport entre els pacients de l'Institut Goodman, mitjançant la realització de sortides esportives extrahospitalàries a l'entorn natural o bé a instal·lacions normalitzadores i inclusives. Posem-nos aquí, que ara hi ha un vídeo. El programa de sortides extrahospitalàries consisteix en portar un grupet de pacients, entre 6 i 7 pacients, a fer activitat física i esportiva fora del centre, amb l'objectiu que es puguin desenvolupar les seves capacitats i tots els aprenentatges que tenen aquí a l'hospital en un entorn natural, en un entorn molt més hostil a vegades, però que amb les nostres ensenyances i en el nostre acompanyament els ajudarà a ser més independents en el seu dia a dia. Té objectius terapèutics en un primer moment, com és tot el tema de les activitats de la vida diària, totes les transferències que hauran de fer a la caïra d'esquí, al caiac o altres entorns, i a més tot el tema de les capacitats condicionals, el desplaçament de la caïra de rodes, el control del tronc. Per tant, té molts objectius terapèutics en un primer moment i en un segon moment té aquells objectius perquè el pacient sigui el més independent possible, que estigui més mimetitzat amb el seu entorn i que pugui seguir fent pràctica d'activitat física i esportiva un cop finalitzat el procés rehabilitador. Molt bé, doncs ja ho hem dit. El primer guardó per l'Institut Goodman i el seu projecte de sortides esportives extrahospitalàries mensuals, i recull el guardó la Jana Arimany, que és del Departament de Comunicació, i en Carles Yepes, que és de Coordinació de les Sortides. Es posen aquí al centre. Si es posen aquí al centre, farem una foto amb el guardó. Enhorabona, i ens podríeu explicar breument quantes persones es beneficiaran d'aquest projecte i quin és el seu abast des del punt de vista inclusiu? Em toca a mi? Bueno, em toca a mi. Primer de tot, agrair a Onat Foundation l'entrega d'aquest premi. I el que preguntaves, al final, quantes persones? Entre 60, 80, 100 persones anualment realitzen sortides extrahospitalàries als nostres pacients i gràcies a premis com aquest, a subvencions, podem ampliar el número de pacients que poden gaudir d'aquest tipus d'activitats que, com hem vist abans, tenen molts beneficis. I a les imatges feia pinta que us ho passàveu molt bé, eh? Aquest és un altre dels objectius. Al final són gent que ha patit la seva lesió fa 2 o 3 mesos, lesions severes com les que tenim al nostre hospital, i tornar a veure el somriure és molt important. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vols dir alguna cosa? No? Gràcies. Podeu tornar al seient. Per tal de lliurar el següent guardó de la nit, rebem a l'escenari el senyor Agustí Martínez, General Manager de Mastercall. El següent guardó que lliurarem aquesta nit és per un club d'hípica d'Aigua Viva, a Girona. És una escola d'equitació inclusiva que dona resposta a la diversitat de les persones i alhora ofereix un ensenyament individualitzat, adaptat a les necessitats específiques de cada persona. Són també, a més, des de l'any 2018, un centre de referència en l'àmbit de la rehabilitació que ofereix teràpies assistides amb cavalls. Veiem el vídeo, va. Izquierda y media parada, ¿vale? Eso, acaricia, dale confianza aquí en el ángulo. Ahí la tienes, ¿lo ves? Soña Alto es un campamento inclusivo que soñábamos desde principios de año en llevarlo a cabo, y digo soñábamos porque al final era como algo idílico. Es bastante difícil el llevar a cabo una actividad así, inclusiva, para niños y niñas con discapacidad, por la estructura que requiere, tanto a nivel físico como de personal, y luego pues conseguir el apoyo económico para que se lleve a cabo. Pues al final, si seguimos soñando, ¿por qué no pedir, no? De que esa estructura de campamento inclusivo que hemos probado y que ha funcionado, pues que al final sirva de ejemplo para otras
organizaciones o incluso, quién sabe, si lo puede acoger alguna entidad pública, ¿no? El guardó és pel Club Hípic Raúl Pinteño i la seva escola d'equitació inclusiva. Sisplau, Raúl Pinteño i Susi Ventura Pérez. Enhorabona, gràcies. Felicitats. Si es posen una mica aquí al centre, que Sí, faran una foto. al mig, per la fotografia. Mirant cap allà. Aquí al Sí, perdona. Allà hi ha el cable de televisió i el fotògraf està allà. Ens podeu explicar una mica quins són els beneficis per a les persones que tenen alguna necessitat especial o per persones que estan en risc d'exclusió social? Quins beneficis troben amb la teràpia amb cavalls i amb la pràctica amb cavalls? Susi, va. Jo? Bueno. Bé, nosaltres des del Club Hípic Raúl Pinteño, a part de... tenim equinoteràpia, tenim esport, diguéssim, de lo que és oci, deport i equinoteràpia. Llavors, clar, de beneficis n'hi ha molts, a nivells cognitius, a nivells sensorials, a nivells de mobilitat. Llavors, depèn de la mainada on te la ubiques, hi ha molts de beneficis, d'autoestima, superació, en fi, molts d'altres. Un descobriment, no? Sí. Pels que no estaven acostumats als cavalls. Exacte. I que, també són maneres d'incentivar la mainada a relacionar-se amb altres àmbits, en fi, molts beneficis. Doncs moltíssimes felicitats per aquest premi. Gràcies a vosaltres. Enhorabona i moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, continuem. Un altre guardó. Demanem que pugi per lliurar el segon guardó aquí dalt de l'escenari la senyora Berta Trillo, que és gerent territorial del Vallès Oriental d'Agbar. El premi que volem lliurar a continuació és un projecte que adapta l'esport del pàdel a les capacitats dels alumnes, evitant la seva segregació. El projecte va néixer el 2017 i després de 3 anys aquesta iniciativa és ja una realitat consolidada amb un increment més que considerable del nombre de participants. El que més m'agrada és fer volees, llavessos, esmats i tot. I jo m'ho passo molt bé perquè entreno dimarts i dijous. Els avantatges que tenim de la nostra activitat, a part de la cohesió de grup, que és el que més busquem, és la coordinació, la psicomotricitat. Aquestes 3 coses són les que més estan enfocades a les nostres sessions. Fa 3 anys vam començar amb 8 nens i nenes, actualment són més de 150 i la nostra pretensió i el nostre objectiu és arribar a quants més nens i nenes millor per poder donar aquestes oportunitats a tothom que creiem que així com a mínim aportem el granet de sorra que tenim que aportar per fer un món més just. Això és mi casa. Doncs el premi és pel Club de Tenis Andrés Jimeno i el seu projecte d'escola de pàdel adaptat. Demanem que pugin a recollir el premi el senyor Nil Martínez, que és el director tècnic, el Joan Garcia i el Joan Martínez. No vols pujar? Sí, però us vagi millor, podeu pujar per aquí també. Podeu pujar per on vulgueu, però us Molt vagi bé. millor. Esteu molt en forma, no hi ha problema, ja ho hem vist. Poseu-vos aquí per la foto. Escolteu, el creixement d'alumnes que hi ha hagut en només 3 anys, que ja ens han explicat que ha estat brutal, és una mostra de la necessitat que hi havia d'un projecte com aquest, no? Exacte, de la necessitat de... A prop nostre no hi havia res
i al final ens hem sorprès de l'alcance que hem tingut, que ve gent de tot arreu, vull dir que es tindria que replicar perquè no hagin de fer tants quilòmetres per poder fer una pràctica esportiva. Al final ens ve gent de tot arreu i ens acaba sabent greu d'on venen. Vull dir que ho vam fer pels que teníem a prop, érem 6 o 8, vam començar el primer any i ara som més de 150 alumnes. Déu-n'hi-do. És una passada. Fantàstic. Doncs moltes gràcies. I seguim tenint molta gana per seguir creixent. Seguir creixent, clar. 1.500 els que facin falta. Gràcies. Vols dir alguna cosa? Moltes gràcies pel premi. Us ho mereixeu. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres, Joan i Oriol. Seguim, Xavi. Qui ha de pujar ara dalt de l'escenari? Doncs ara hauríem de demanar la presència a l'escenari del Francesc Relats, administrador de Barnasfal. Vol pujar dalt de l'escenari, ell? Tu vols pujar, no, també? Tu també vas a l'escola de pàdel. Puja. Doncs clar que sí, home. Puja cap aquí, va. Vine aquí. Vine. Com et dius? Com et dius? Com et dius? Tenies ganes de pujar, Ara ja ell vol batalles. pujar però no vol parlar, no? Vols que et fem una foto aquí dalt? Sí? Joan. Va, Joan. Mami, ¿será mejor que quiero ir a casa? Vinga, doncs cap a voldria anar casa, a tu. casa. Apa, ja has pujat aquí dalt. Si vols anar a casa, cap a casa. Ara sí? Sergi Alegret. Soy hijo de los Alegret y estoy participando en la Escuela Internacional del Pádel del Guimeno. Molt bé, clar que sí. Clar que sí. I ara, cap a casa, que ja us he deixat clar que vol anar a casa, Vinga, Francesc seguim. Relat, sisplau. Ja està que aquí, pugi. Xavi. El tinc aquí, perdona. Estava mirant cap allà i no t'havia vist, Francesc. Aviam, expliquem un moment. El projecte Bufavent Gira Vela pretén la pràctica de vela inclusiva amb la finalitat d'adquirir els coneixements i les destreses necessàries per poder navegar i per poder participar en un campionat de vela inclusiva que es realitza cada any a Catalunya. Veiem-ho. ¿Sabes por qué querían navegar y para el barco? No. Pues bé, el projecte surt d'una reunió que vam assistir abans del Covid amb la Federació de Cell, on ens explicaven que un cop a l'any feien un campionat de Catalunya de vela inclusiva. Vam parlar amb l'empresa Mesmar de Sant Carles de la Ràpita, que es dediquen a això, ens ho van facilitar moltíssim, Ajuntament d'Amposta, Ajuntament de Sant Carles, teníem tots els suports necessaris i vam dir, posem-ho en pràctica. Hem estat 4 mesos fent entrenaments tots els dissabtes, llavors el que ens queda clar és que un cop sortim a navegar, la discapacitat es queda a terra. Aquí tots som iguals, no hi ha diferències. I ara al març tornarem a entrenar, fins al mes de maig, que tenim un campionat a la vista de Catalunya de vela i volem participar. Bufavent Gira Vela! I el premi és pel Club Esportiu l'Àngela Pasa i el seu projecte Bufavent Gira Vela. Recull el premi la Maite Llatí, entrenadora, coordinadora, i el Josep Cruz i la Natàlia Hernández. Escolteu, m'agrada molt el nom. Bufavent Gira Vela. Quins són els valors d'aquest projecte? Els valors, mira, d'un principi explicar d'on surt això, perquè és molt important. Hem estat 2 anys amb una idea al calaix, pel tema de la situació que estem vivint actualment, i quan vam tenir l'oportunitat vam dir, és el moment de sortir a navegar. Què va passar? Vam fer una assemblea així ràpida amb tots els esportistes, tots els nois, van estar tots d'acord, traiem la idea del calaix, fiquem-ho en pràctica i hem treballat moltíssimes coses. La il·lusió que la teníem guardada, però no oblidada. La discapacitat, com ben dit, un cop sortim a navegar es queda a terra. Això quedava claríssim. Cooperació, coordinació,
entre ells, s'han ajudat uns als altres, i hi ha una cosa molt important, que tothom té capiguda. Què vol dir? Que no tothom té que sortir a navegar. Està del que s'encarrega del material, el que neteja el material, el que sí que li agrada l'aigua i surt a navegar, i entre ells han fet equips per a preparar-nos per a la propera temporada, si és possible, i poder participar al campionat. I ells t'explicaran més coses. La Natàlia, tu surts a navegar o no? Bueno, sí, jo soc a navegar i m'agrada molt fer-ho tots junts en equip. I, bueno, i tota aquesta gent que s'ho passi bé esta nit, no? Escolta, i quan no hi ha vent, com ho feu? Quan no bufa el vent, què feu? Ens direm la bala. Molt bé. Molt bé, gràcies. Vols dir una cosa? Ja que jo soc de Sant Cans de la Ràpita i jo des de ben petit vic allí. Allà de vent sí que n'hi ha, eh? Ja perquè hi ha molt de vent. Perquè jo de menut també practicava molt la vela allí, abans que vinc aquí a este centre. I m'agrada molt la vela perquè me relaxa i estic amb els companys. I crec que és una bona experiència, sobretot. Molt bé, doncs. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vinga a navegar. Gràcies i felicitats. Per tal de lliurar el següent guardó, demanem la presència a l'escenari del senyor Jaume Cané, conseller delegat de Freudenberg Espanya S.A., sisplau. La guanyadora d'aquest premi és una associació esportiva formada per joves, nois i noies de diverses edats amb paràlisi cerebral o dany cerebral adquirit. Es tracta d'un projecte col·lectiu autogestionat pels propis jugadors, així com els seus familiars que de forma voluntària i altruista s'encarreguen dels tràmits i les qüestions que afecten el dia a dia del club. D'ençà la seva creació ha estat un referent en l'esport adaptat a nivell català i espanyol. Dispor es un club que fue fundado por padres y madres de chavales con parálisis cerebral ante la inexistencia de actividades deportivas para sus hijos. En estos momentos tenemos dos equipos, uno junior y uno senior, alrededor de entre 25 y 30 jugadores que disputan competiciones tanto en Cataluña como a nivel estatal. Se la pone de cara, ahí la mete dentro, ¡qué bien! ¡Oh, qué bonito! Atención al lanzamiento y ¡qué golazo! A lo largo de los años Dispor ha ganado innumerables trofeos, ha sido varias veces campeón de España, pero nuestro mejor trofeo está aquí atrás, ¿no? Y es ver que estos chavales pues, tienen la oportunidad de disfrutar del deporte, algo que en otras circunstancias no podrían hacer. Quasi. Doncs el premi és per Dispor Futbol Club, futbol inclusiu de persones amb paràlisi cerebral, i demanem que pugin a recollir el guardó l'Iñaki Requena, que és el responsable de l'àrea tècnica, el Pol Aguilar, que és jugador de l'equip sènior i entrenador de l'equip infantil, i el Cristian Cantón, que és jugador de l'equip infantil. El Cristian... Poseu-vos per la foto. Quins beneficis noteu que aporta el futbol en aquest equip, a les persones que formen part d'aquest equip? Sí, bueno, el fútbol y el deporte en general a estos chavales les aporta tanto beneficios físicos como de auto... O sea, beneficios... Físics com a tothom, diguéssim, no? Sí. Ellos están acostumbrados a practicar deporte en entornos donde no se sienten bien acogidos, ¿no? Vienen del colegio, donde asocian deporte con frustración, ¿no? Al tener que competir con otros compañeros, y al llegar a un equipo donde encuentran compañeros como ellos con los mismos problemas y las mismas dificultades, pues se sienten acogidos y se sienten más libres para practicar lo que les gusta, ¿no? Que al fin y al cabo es hacer deporte, simplemente. Per tant, satisfacció màxima, en tots els sentits.
Sí, en todos los sentidos, ¿no? Porque aparte ellos se preparan concienzudamente, son muchos de ellos deportistas de élite y a raíz de eso pues aumentan su autoestima también, ¿no? Para la vida diaria y para su vida en la sociedad, ¿no? Bueno, i a fer gols. És el Cristian, oi? Cristian o Pol? No, es Pol. Què tal juga el Pol? El Pol es muy bueno, es un central muy bueno, tiene una larga trayectoria. Aparte, también proviene del esquí, fue campeón de España de esquí, luego se pasó al fútbol. Gracias a eso pues tenemos un gran central. Aparte es un chaval excepcional, es entrenador del equipo infantil, sus jugadores le adoran también. O sea que es un complemento perfecto el que tenemos en él para el club. I et puc preguntar de quin equip ets, Pol? Jo soc culer. Culer? Sí. Mira. Sí. Es veu que hi ha molt culer també a la platea, eh? Que raro. Bueno, moltíssimes gràcies, moltíssimes felicitats i a gaudir d'aquest guardó tan merescut. Gràcies. Gràcies. Per tal de lliurar el següent guardó, demanem la presència a l'escenari del senyor Gerard Pi, CEO d'Electricitat Boquet. Gràcies. El 5 de juny de l'any 2007, un grup d'amics i familiars amb inquietuds socials i formatives van fundar el Club Esportiu Terra Negra. Volien fomentar la pràctica esportiva entre infants dels barris del Poble Sec i del Raval. S'ha convertit en un club de referència al barri amb la seva oferta, la seva gran oferta d'activitats lúdiques i esportives. I la temporada 2011-2012 varen iniciar la inclusió d'un equip de persones amb diversitat funcional dins del club. Estoy trabajando de una forma en un trabajo que me crea como mucho estrés. El club, pues, el equipo, pues me crea un estado de tranquilidad y de otra forma, de otra onda. Aparte del fútbol, hemos hecho varias cosas, como caminatas, sesiones de cine. Cuando hay las presentaciones de cada año, pues más o menos nos conocemos los nuevos y los viejos. Com és que no et canvies de club? Perquè estic bé, perquè m'han dit gent de marxar y yo he dit que en l'any. Porque, bueno, m'agrada molt. Porque no, es como una familia que tengo aquí, mi familia de deportiva, y de ahí no me quiero mover. Por mucho club que venga a decirme que vaya con ellos, no. Es algo que desde el principio vine aquí a jugar y aquí me quedaré. 1, 2, 3, Terra! Doncs el premi és pel Club Esportiu Terra Negra, Club de la Integració. Recull el premi Marisol Duque, representant, i Òscar Codina i Lourdes Corberó. Hem vist que molts donaven diversos motius per integrar-se en aquest projecte i per jugar a futbol o també a handbol o altres esports. Uns parlaven per treure'm l'estrès, altres perquè m'ho passo molt bé, altres perquè és una família. Quin és el vostre motiu? Quin és el vostre motiu? Explica per què estàs al club. Perquè estic bé i... és que estic molt... Estàs nerviós. ¿Y tú? ¿Qué es lo que más te agrada de eso que fas? Porque estoy con ellos en nuestro equipo, me agrada mucho, y porque somos como en equipo, todo equipo, y porque tenemos toda la edad de pasarlos bien, y porque el año pasado ven a Italia y pasarlo, porque me han pasado súper bien. A Itàlia? Molt bé. Doncs moltes gràcies i ja podeu tornar al seient. Gràcies i enhorabona. Felicitats, enhorabona. Quantes coses que estem aprenent aquesta nit, eh? I tant. Continuem amb més guardons. Demanem, per fer entrega del següent guardó, la presència a l'escenari del senyor Miquel Àngel Catarinel, director de Recursos Humans de Mat Investment Holding SL. Des del Centre de Salut Mental d'Adults del Consorci Sanitari de Terrassa es plantegen fa més de 3 anys desenvolupar un programa d'esport centrat en la pràctica del futbol sala, dirigit a persones amb problemes de salut mental, juntament amb familiars, professionals
o qualsevol altra persona que en vulgui formar part. Des del Centre de Salut Mental del Consorci Sanitari de Terrassa ja fa 5 anys que treballem amb el projecte CESMA Futsal, com una eina terapèutica més per als nostres usuaris. Un projecte que es fonamenta en la pràctica de l'esport, en aquest cas el futbol sala, per assolir uns beneficis tant físics com mentals. Som referents a la nostra ciutat i pioners a Catalunya, com un projecte de salut mental inclusiu i d'integració social alhora. Donem oportunitat de participar-hi persones amb risc d'exclusió social, a persones sense llar, a persones desplaçades, en definitiva, a tota la població de Terrassa sense excepció i amb igualtat de gènere. El projecte CESMA Futsal és la unió d'un esport i una lluita. La lluita contra l'estigma de les malalties mentals. És participar, compartir, ajudar, millorar la nostra salut. La nostra competició és la inclusió. Doncs entreguem el guardó al Centre de Salut Mental d'Adults del Consorci Sanitari de Terrassa pel seu projecte de salut mental i esport en futbol sala i demanem que pugin a recollir el guardó l'Albert López Pérez, que és coach esportiu, el David López Pérez, que és infermer, i el José Miguel Cambra Bello, que és un dels usuaris. Enhorabona. Sí. Pilota, això agrada. Quins diríeu que són els beneficis principals d'aquesta iniciativa vostra? Els beneficis... Bona nit a tothom. Els beneficis principals, com bé ens ha dit l'Anna Soler, sobretot han estat la inclusió real. Nosaltres vam treballar fa 5 anys en un projecte amb malalts de salut mental i sense voler, i avui podem donar gràcies, se'ns va escapar de les mans i a dia d'avui hem pogut aconseguir ser uns líders a la nostra ciutat, creant un equip no només de salut mental, sinó amb la resta de la població. Perdoneu, no passa res. Tu ets un dels jugadors? Sí. I què? Com et sents? Per què formes part de l'equip? Què t'aporta? M'aporta molt. Som una família. Som una família. Gràcies. Segurament ha quedat molt malament la meva intervenció, però sí que us voldria demanar una cosa, és que aquest premi no és per nosaltres, per als professionals. Els professionals de la sanitat no som herois. Els sanitaris treballem per vosaltres, us volem cuidar, i jo crec que el premi real és per al Miguel i per les més de 150 persones que han passat per al nostre projecte. Ells són els veritables herois. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes felicitats. Som una família, és la segona vegada que surt ja, Doncs sí. Per tal de lliurar el següent guardó, demanem la presència a l'escenari del Jordi Codina, CEO de Nadico Industrial Management. L'entitat que rebrà el guardó tot seguit enceta durant la temporada 2019-2020 una nova secció d'esports adaptats amb la creença que l'activitat esportiva és una via d'inclusió, d'igualtat i d'educació. A partir d'activitats en el temps de lleure i d'esport, poden transformar el seu posicionament social. 4, 3, 2, 1. Bueno, aquí l'esport va ser aquí el Papiol. La idea de l'activitat d'esport adaptat és primer que els nanos tinguin un espai d'activitat esportiva extraescolar, que en principi és una oferta que normalment no tenen, i després fer servir jocs. Juguem i amb l'excusa del joc correm, ens movem, saltem. I després fem servir els esports. Juguem a bàsquet, juguem a hoquei, juguem a futbol, i que al final estem ocupant un espai municipal, que és el que busquem tots, que al final tothom vivim en una societat inclusiva i que de veritat sigui això, sigui una activitat inclusiva. El premi
El premi és per l'entitat Esport Base del Papiol i la seva nova secció d'esports adaptats, i recullen el premi l'Eduard Íñiguez, que és el responsable de la secció, l'Andrea Soria i el Joel Vitoria. Enhorabona. Molt bé. Joel, amb ganes, puges aquí. Joel i Andrea, felicitats, enhorabona. Quina valoració fas d'aquest any i poc, oi, que porteu en funcionament? 2 anys. 2 anys, portem ja. 2 anys, sí. Aquest és el camí del tercer i la veritat és que és molt positiva per nosaltres i per les famílies. No sé dir-te més, però... Ja sé el que em direu. Què vols dir? Som una família. Oi? Tu vols dir alguna cosa? Sí, somos la familia de Papiol. Molt bé, clar que sí. Molt bé. Sí, digues. Volia aprofitar i donar les gràcies a la Fundació NAT per aquest premi, per estar aquí. Per nosaltres, des de Papiol, ja és un premi estar aquí. Ja estem superanimats, estem acompanyats amb la família que tenim allà. Donar les gràcies al secretari, a la secretària, donar les gràcies a entitats privades. Perdó, que he perdut la veu. En definitiva, vull donar les gràcies als meus amics de la Junta d'Esport Base de Papiol, que també estic allà acompanyant-me, el David, el Raül, els entrenadors, els tenim allà tots. El premi és per ells, el premi està aquí per ells, és un que estan allà tots els atletes, el Joel, l'Andrea, l'Aleix, el Jordi. En definitiva, estem contents d'estar aquí, venim de Papiol, que és un poble molt petit, i vam començar amb un grup d'amics amb aquesta secció, i molt emocionats d'estar aquí, com podeu veure. Se'm perd la veu i tot, o sigui que... Molt bé, Moltes felicitats, doncs. Enhorabona. Gràcies i enhorabona, Joel, Andrea. Bueno, ha passat ràpid això, Ha passat ràpid. Ens queda un premi només. Déu-n'hi-do, mira. L'últim. N'hem donat molts, Sort que ens han donat mastegadet, si no, no ens n'haguessin sortit pas. Anem a donar ja l'últim guardó d'aquesta nit i per fer-ho demanem que pugi aquí a dalt de l'escenari la senyora Anna Caula, que és secretària general de l'Esport i l'Activitat Física de la Generalitat de Catalunya, sisplau. Els clubs que reben aquest guardó en la tercera edició dels Premis Inclusius de l'Esport Català porten molts anys treballant per a la presència i participació de les persones amb discapacitat a les competicions federades de gimnàstica artística. En aquest nou període s'espera que els clubs de Catalunya incorporin gimnastes amb discapacitat en els seus programes esportius. La inclusió d'esportistes amb discapacitat a la competició és una realitat desitjada i molt necessària. Doncs el Club Esportiu Jeroni de Moragas som una entitat sense ànim de lucre que utilitzem la gimnàstica rítmica com a pretext per al treball del benestar social, emocional i físic de les persones amb discapacitat intel·lectual. Llavors, juntament amb el Club de Rítmica de Sitges Garraf i amb la Federació Catalana de Gimnàstica hem aconseguit obrir portes a normalitzar la pràctica esportiva i a normalitzar també la competició esportiva. Tornem des d'allà, Gemma. Aquest projecte, el Club Rítmica Sitges Garraf, va començar aproximadament fa uns 5-6 anys i en l'actualitat els nois, les gimnastes i els gimnastes entrenen en inclusió amb altres gimnastes de gimnàstica rítmica. L'aposta del club és claríssima cap a la inclusió de gimnastes de tot tipus de discapacitats, tot i que ens centrem actualment en gimnastes amb discapacitat intel·lectual. Doncs el premi és per el Club Gimnàstica Rítmica Jeroni Moragas i Club Rítmica Sitges Garraf per el llarg camí cap a la inclusió de gimnastes amb discapacitat intel·lectual en la competició de la Federació Catalana de Gimnàstica. Recull el premi Laura Rodríguez i Júlia Salsa, gimnastes del Club Jeroni Moragas, i Aina Ramon Gené i Marina Povedano, gimnastes del Club Sitges Garraf. Poseu-vos aquí per la foto, totes juntes. Vinga, tot dones, clar que sí, empoderament femení també.
Bueno, noies, impressionant el que feu, Com veieu el futur? Bé. Sí? Amb ganes de seguir treballant? Sí. Totes les gimnastes, Sí. I us esforceu molt, no suposo, perquè clar, això que feu és complicat. Sí, molt. Moltes hores d'entrenament? Sí. I per l'entrenament també és divertit o és una mica allò, a veure si acaba ja? Divertit. Sí, dius, divertit i cansat, però quan sortiu d'allà esteu estupendes, oi que sí? Clar que sí. Bueno, no dieu res. Sí. Nosaltres, el nostre equip, hem fet competicions, hem fet molt bé l'entrenament. Molt bé, clar que sí. Molt bé, noies. Si es fa bé l'entrenament, després surt bé l'exercici. Això està clar. Moltes gràcies. Moltes gràcies i enhorabona. moltes felicitats. Demanem... Bé, l'enhorabona a totes les persones premiades en aquesta tercera edició dels Premis Inclusius i a tots i cadascun dels seus projectes. Llarga vida i encert. Demanem a la senyora Ana Caula si és tan amable de dirigir-nos unes paraules per tancar l'acte d'avui. Bona tarda a tothom, benvinguts. Què dir, no?, d'aquests minuts que hem pogut compartir. Crec que el que hem vist és el que significa l'esport i l'activitat física. Crec que és un tresor de construcció social i crec que falten paraules per definir tot allò que crec que hem vist. Podríem parlar dels valors de l'esport, no?, què construeix, què és la solidaritat, què és el treball en equip, què és l'esforç, què és la implicació. I crec que hem vist un trosset en cada expressió del que hem vist aquí dalt. Jo he tingut la sort de créixer i construir-me en el món esportiu, de poder treballar en tot aquest àmbit i crec que amb moltes expressions diferents. I crec que ens construeix d'una manera diferent. Crec que ens construeix un ADN específic, crec que de molta alta qualitat. És un ADN esportiu i crec que és un ADN esportiu català. Perquè en aquest sentit som diferents, no sé si millors o pitjors, però diferents. El nostre teixit associatiu és espectacular. Tenim 19.000 clubs a tot Catalunya que treballen totes les vessants possibles del món de l'esport i construeixen societat, perquè aquest ADN esportiu et fa observar el món d'una manera diferent. I m'agradaria recollir el testimoni del que deien, aquesta família, perquè l'esport construeix societat, construeix comunitat, t'arrela. Tu fas esport amb qui estimes i sobretot comparteixes, perquè saps que tu has de portar alguna cosa als altres i els altres alhora t'ho aporten a tu per créixer i construir d'una manera col·lectiva. Crec que és el que avui hem experimentat. L'esport és tantes coses, però sobretot és això, és una eina de transformació social, d'una potència inigualable. Aquí encoratjar-vos que ens ajudeu, que ens empenteu també a les institucions, que convencem a tothom que l'esport és una eina de transformació molt i molt potent, que té ànima, que té sentiments, que construeix, que fa canviar l'estat anímic en un segon, que és adrenalina, és endorfina, que un mateix es construeix i a partir d'aquí obre una mirada cap a la igualtat i trencar una llança, perquè la igualtat no vol dir que tots som iguals. Crec que ho hem dit abans, aquest empoderament femení, quantes hores de lluita de les dones, d'intentar transformar i observar el món d'una manera diferent, perquè la igualtat no és que tots siguem iguals. La igualtat és que realment partim amb la mateixa igualtat d'oportunitats. Per tant, que tots sortim des de la mateixa línia de sortida i que tots gaudim de tots els recursos per créixer com a persones. Per tant, treballem, lluitem entre tots. La secretària com a dona al capdavant amb aquest element, nosaltres, cadascú té els seus reptes a trencar i transformar. Per tant, tothom
en el seu acompanyament vital, no? Té algun hàndicap i l'esport el que t'obliga és a superar-te. Cada cap de setmana hi ha un partit, cada cap de setmana hi ha una competició o tu mateix et poses a prova i senzillament el que vols dilluns següent és analitzar amb allò que podem millorar, treballar amb la teva gent i aconseguir aquest objectiu conjunt i compartit. Per tant, emplacem-nos tots a aquest granet de sorra. A vegades pensem com podem transformar el món, com podem canviar i probablement podem canviar en 1000 projectes com els que hem vist avui. Es comença transformant la societat, transformant el teu entorn proper. Avui hem vist 10 exemples i sabem que darrere n'hi ha molts més. Aprofito aquest moment per donar l'enhorabona a tots aquests campions i campiones perquè és aquí on transformem el nostre país i el transformem amb una mirada inclusiva, amb una mirada ambiciosa i amb una mirada d'aconseguir una ciutadania potent i inclusiva. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna Cau, la secretària general de l'Esport i l'Activitat Física, per aquestes paraules. Doncs acabem aquest acte tan emocionant, la tercera edició dels Premis Inclusius de l'Esport Català, i acabem de la mateixa manera que hem començat. Amb música ens acompanya tot seguit dalt de l'escenari en Jofre Verdagí amb la peça musical Human Touch. I no marxeu, en acabat aquesta actuació, perquè tots els premiats pujarem aquí i farem la foto de... surrender when the world just strips away. Kindness on the streets of a stranger. I'm gonna find no miracles here. Well, you can wait and you bless my darling. I got a deal for you right here. And I'm looking kind of repeated and come down searching for grudge. I just want to talk to in a little of the human touch. Just a little of the human touch. Mercy on the streets of this town, and no bread from heavenly skies, and nobody drawing wine from a teaspoon. It's just you and me tonight. Tell me, in a world without pity, do you fear what I'm asking's too much? You just want something to talk to. Just a little of the human touch.
miss somebody. Yeah, I know ain't nobody burning hell. A little touch up and a little pain. Might need something to hold on to. Run all the answers and run too much. You know, come just to talk to. And a little love that you've been to. Too much. I just want to feel on my mind. Share a little love that you meant to. Share a little love that you meant to. Feel a little love that you meant to. Feel a little love that you meant to. Share a little love that you meant to. Feel a little love that you meant to. Give me a little love that you meant to. Give me a little love that you meant to. Moltes gràcies. Gràcies, Jofre, per ser aquesta nit amb nosaltres. Moltes gràcies al Jofre. Hem arribat al final d'aquesta nit, d'aquesta tercera edició dels Premis Inclusius de l'Esport Català. Enhorabona, moltíssimes felicitats a tots els premiats, a totes les premiades per la feina que feu cada dia i per aquests guardons. Demanem, doncs, que pugeu aquí dalt de l'escenari. Clara, em sembla que el Sergi deu estar bastant content. Ai, sí, segur que sí. Us heu vist tots aquí mentre actuava el Jofre Bardeixí i ara volem que feu la foto de família, que no pot acabar d'una altra manera aquesta nit. Tots els premiats, sisplau, a l'escenari. Vinga. Això, que em treguin, no?